per la llibertat és un espai obert d'entitats, col·lectius i persones que es proposa denunciar i aturar la repressió política de l'estat espanyol i vol posar en marxa activitats i iniciatives que permetin l'alliberament dels presos polítics, el retorn dels membres exiliats, del govern exiliats i el suport a totes les persones de pau que estan patint represàlies per les seves idees i conviccions, amb la ferma voluntat de col·laborar amb altres entitats i plataformes de la societat civil en l'assoliment dels objectius que la població catalana determini. Des de la Crida per la Llibertat afirmem com a principis compartits el decàleg següent. Assumim la plena sobirania del poble català i el seu dret a poder decidir democràticament el seu futur com a poble. Ens comprometem que totes les nostres actuacions es continuaran inspirant en els principis i pràctiques de la no violència. Som conscients que la Catalunya d'avui és diversa i valorem aquesta diversitat com una riquesa. Així, assumim com a béns públics la cohesió social, la democràcia, els drets humans i els drets dels pobles, i per això els defensem. Ens mostrem preocupats per el retrocés en la llibertat d'expressió de l'estat espanyol, que en els darrers temps s'ha concretat en tancaments de webs, escorcolls en mitjans de comunicació, obertura de correspondències, citacions a professors, periodistes, etc. Des de l'Estat s'està dibuixant un relat oficial desqualificador, que en lloc de debatre amb arguments presenta qualsevol forma de protesta com a violenta per així atemptar la llibertat d'informació. Denunciem els greus dèficits democràtics que manté líders socials i polítics en presó preventiva o a l'exili, amb dues acusacions de rebel·lió i sedició que compartirien les penes màximes del Codi Penal i que són clarament inaplicables en l'absència de violència. També denunciem que, a instància del govern espanyol, la creixent judicialització de la política està comportant una causa general que manté casos oberts a més de 700 alcaldes, alcaldesses i electes membres del govern legítim i el seu president i la darrera presidenta i membres de la mesa del Parlament. En definitiva, que la repressió es va intensificant i que cada vegada més s'amplia a persones d'àmbits més diversos. Denunciem la intervenció progressiva de les nostres institucions fins a l'aplicació traumàtica de l'155, que va suposar la dissolució fulminant del Parlament i del govern de Catalunya i que ha comportat el cop més fort al nostre autogovern des de la dictadura. Denunciem que després de les eleccions del 21 de desembre del 2017 s'intenta obstaculitzar l'activitat parlamentària de persones que han estat elegides per la ciutadania i que suposa vulneració de drets polítics als diputats i diputades i així com de la ciutadania, dret actiu i passiu. Denunciem la impunitat amb què grups feixistes i racistes deuen a terme episodis violents, mentre que es reprimeixen, es judicialitzen, es castiguen les veus crítiques que s'aposen als abusos de poder. Reclamem que s'obri una investigació i es depurin responsabilitats per la repressió policial de l'1 d'octubre contra la ciutadania indefensa que pacíficament només volia
exercir el seu dret a vot. Fem una crida per la llibertat a l'àmbit estatal i internacional perquè es configuri una xarxa d'observadors permanents que vetlli per la defensa dels drets humans de les persones empresonades o encausades i perquè ben aviat es recuperi la llibertat, la democràcia, la sobirania de les nostres institucions i tots els pilars fonamentals dels nostres drets com a poble. Els signants ens declarem compromesos a participar a la crida per la llibertat en propostes, accions i iniciatives no violentes fins a veure respectades les nostres llibertats individuals i col·lectives. 18 de març de 2018.